Una investigació posterior va revelar un altre secret sorprenent. En comptes del sistema decimal, Gaudí va treballar amb un sistema de mesurament antic basat en el 12, utilitzat pels egipcis, els caldeus i molts dels grans constructors de catedrals medievals. Aquest descobriment va proporcionar una altra clau important a l'equip per resoldre el disseny de Gaudí. Les lleis geomètriques de la columna de Gaudí tocava veure què passava amb el nus que acaba la columna i hi ha les ramificacions. Com que en teníem diversos models originals, vam poder tallar-los per veure dels elipsoids que generen aquesta forma, l'eix gran, el mitjà i el petit. I un ajudant meu anava prenent les mides i jo escrivia el que media. El primer elipsoid feia 3,60, 2,70 i 1,80. El segon feia 2,40, 1,80, 1,20 m. I el tercer feia 1,80, 1,20 m i 90. I vaig veure que quedaven 1,80, 1,80, 1,80. I vaig dir, és curiós. I llavors vaig pensar, això no és casualitat. I vaig començar a anar estudiant totes les altres mides. Gaudí es va passar tota la vida investigant i sempre dibuixant coses i estudiant la natura, i a la nau central del temple és on realment es pot veure tot, o sigui, el final de tota aquesta investigació, no? On va posar tots els recursos per realment utilitzar tota la geometria que coneixia i fer que aquesta nau realment semblés aquest bosc, i utilitzant els hiperboloides i els paraboloides. Quan mires en l'aire semblen tot de forats que no tenen cap relació, però després quan ho estudies veus que tots els forats estan proporcionats i tenen una relació entre ells, igual les mides els diàmetres de les columnes, amb les alçades, tot sempre guarda una relació. Els paraboloides anaven a buscar un punt endarrere, si obres aquest punt... La veritat és que des de petita, quan veia l'edifici des de fora, o la imatge que puc tenir ara, és totalment diferent. Abans només veia que formes rares, i ara totes les formes les reconec, sé com es generen i sé d'on venen. Aleshores, clar, en part perd una mica la màgia aquella de la cosa aquella estranya, però clar, la fa molt més tangible, és una cosa que puc entendre i que puc interpretar. És molt curiós que teníem des de fa molts anys una peça original de Gaudí, una peça geomètrica que estava formada per diversos triangles, i aleshores aquesta peça no sabíem per què l'havia fet servir ni per on era, semblava com un final d'algun matxó, d'alguna torre, i veient un dia un creixement d'unes fulles d'una abèlia, aleshores em vaig donar compte que aquestes fulles que creixien de 3 en 3 formaven, el perímetre era uns triangles. Llavors aquests triangles anaven girant entre ells 60 graus cada una, i aleshores anaven creixent i al final anaven disminuint, igual que les fulles que van creixent, que són més petites. Aleshores, a més, la sorpresa va ser tallar entre triangle i triangle i ens va sortir un hexàgon. Aquest model és un model que tinc una especial estima, perquè jo crec que aquest model va ser l'inici de l'última solució de la columna Gaudí. Quasi no sé que no acaben. És probable que, per Gaudí, la màgia provingués de la simple joia de veure com es combinaven les figures per crear formes totalment originals.
A través de la construcció experimental de models de guix, havia trobat una manera de revelar als altres el que ell podia visualitzar tan clarament a la seva ment. Crec que un dels grans dons de Gaudí era espacial i d'intuïció. I la prova d'això és que el seu procés de disseny de la Sagrada Família implicava, en primer lloc, modelar el que no volia. O sigui, que és una mena d'escultura geomètrica. Tot és el contrari del que t'esperaries. No s'està allà assegut component una cosa a partir de res. En realitat diu, bé, agafem una paret com si fos una cosa nocional, només un gran bloc, i en traiem aquestes formes geomètriques i ens quedarà el resultat final. Quan vam començar a utilitzar programari arquitectònic, evidentment jo estava intentant trobar la manera de representar aquest procés. I és clar, normalment els arquitectes no treballen així. Per tant, el programari no està dissenyat per treballar així. És igual, vaig pensar, adaptaré la manera de treballar dels arquitectes a la manera de treballar de Gaudí. Totalment impossible. I vaig haver de començar a pensar en qui més del món del disseny treballa les superfícies de la mateixa manera. I després d'investigar una mica, em vaig adonar que els dissenyadors d'avions, vaixells i cotxes fan això. I el que vam descobrir amb el seu programari va ser que funciona de la mateixa manera que els que fan models de guix. Es tracta de sostreure coses. Tens un programari que et permet esculpir l'espai literalment. But it might be to do with the fact that it's the shape of the space. Llavors vaig pensar que era sorprenent que un arquitecte que havia mort el 1926 hagués deixat un problema que desafiava el programari arquitectònic. I allò era el 1989, 1990, i aquí ens tens, gairebé 2 dècades després, i la situació no ha canviat gens. Encara utilitzem programari aeronàutic. Crec que el que és difícil és treballar a aquest nivell de detall i amb aquesta dedicació tan gran. O sigui que també és força difícil distanciar-se'n i crec que és el més meravellós de treballar en un equip. Encara que a vegades sigui frustrant i t'estimis el teu model i t'hi hagis escarrassat i t'hagis sortit bé. Llavors ve algú altre i et diu, crec que hauries de fer això. I tu penses, vaja, no vaig programar el model perquè fos flexible. He de reconstruir aquesta cosa immensa. I és un moment terrible, però també és un moment molt meravellós perquè és quan te'n distancies i te'l mires i penses, de fet, té raó.